Anem a fer això mateix, aquest canvi de blanc a negre. Agafem la cosa més blanca possible del món. Johann Sebastian Bach. Agafem una peça superclàssica, una sonata, i fem un experiment. La toquem primer clàssica i la tornem a tocar en jazz. Serem capaços de fer això? Sembla que sí. Anem a provar. Primer la toquem tal com s'ha de tocar i després la toquem amb jazz. Maestro? Bach, sonata? Ja. Ja, ja vol? Sebastian Bach i l'hem convertit en el senyor Jazz Sebastian Bach, l'hem convertit i ha canviat una mica, no? L'hem desdibuixat una miqueta. Perfecte, doncs bueno, ens n'hem sortit, eh? Molt bé.